la música. No volem que desaparegui ni de la nostra vida ni de l'educació. No aconseguiran trencar aquest mirall que ens fa més humans. És la clau d'un món de pau. Visca la música! Aquesta cançó li dediquem a la nostra amiga Lourdes, que ens va deixar fa uns mesos. T'estimem!